Doncs bé, entrem a parlar amb Quico Ferrer, com dèiem, regidor no adscrit de l'Ajuntament de Sant Just. Quico, bon dia, ben tornat a l'emissora. Què tal? Com estàs, Mireia? Com va això? Bon dia, com estem? Gràcies per atendre'm. Escolta, comencem parlant, si et sembla, una mica d'aquestes festes de tardor que hem tingut no fa massa i estem una mica, podríem dir, de ressaca d'aquestes festivitats que han tornat als carrers de Sant Just. Com les has viscut i les has vist? Pues la veritat és que les he viscut amb molta alegria, amb molta il·lusió de tornar-nos a veure tots plegats, perquè feia 2 anys que no les gaudíem. I la veritat és que per mi, ja ho vaig dir-ho al ple, han sigut un èxit, no? Sí que és veritat que hi ha coses que es poden millorar, com pot ser el tema de la restauració, que vaig comentar a la zona del Mil·lenari. Jo faria el que és un canvi, el que és el concert que es va fer just sortint el que és del mercat. Jo el posaria a dalt i el que és el tema de les parades de restauració les continuaria amb el que ve a ser el que és el propi mercat, no? També tenim a tocar, de fet ja ha passat, el ple de setembre, però el més recent és el ple d'octubre, que a més va ser el primer ple en públic presencial d'ençà de la pandèmia. Tampoc, no sé com ho vau viure els regidors i regidores de tornar a tenir, encara que siguin poques persones de públic. La veritat és que jo ho vaig viure amb moltes ganes de que hagués més gent, la veritat. No va vindre molta gent, sí que va vindre gent de la CUP, degut a que s'estrenava el que és el nou regidor, l'Aleix, i potser 2 o 3 persones més, però no es va omplir com esperava. No? El que sí que és cert és que a la taula del consistori estaven tots com una mica més apretadets, no? Perquè els anteriors plens tenien que guardar el que són les mesures de seguretat i tots estàvem repartits per la sala. No? D'aquesta manera hem tornat una altra vegada a el que és a la normalitat, evidentment amb les corresponents mesures preventives de la mascareta, etc., però amb moltes ganes i amb aquesta il·lusió de tindre el que és la participació del que és el públic present, no? Entrem una mica, doncs, si et sembla, a parlar d'aquests punts del ple d'octubre. S'hi van comentar molts temes. De fet, va ser un ple força llarg, gairebé 3 hores i 45 minuts, crec que va durar, que n'hi ha d'altres que han durat més, però Déu-n'hi-do. Un dels temes que es van comentar, que precisament avui també ens en fèiem ressò aquí a Ràdio d'Esvern, són aquests, podríem dir, problemes o mancances que té el barri de Maslloí. Va ser una moció llegida per Laia Flotats, en la qual exposava la problemàtica que tenien o els punts on hi havia aquestes mancances i també analitzaven aquesta moció una mica les peticions entre diferents grups polítics. En el teu cas també vas votar a favor d'aquesta moció. El que volia era que es tiressin endavant aquestes cobertures per millorar molts aspectes del barri. Aquí, com quin punt creus que es troba el barri de Maslloí? És a dir, realment està atès per les necessitats que té per part de l'Ajuntament? Primer comencem per el que és la feina feta per el que és el grup municipal PDeCAT, no? Encapçalat per la Laia Flotats. Tinc que felicitar i tinc que agrair el que és la feina feta i que ens donguessin el que és l'oportunitat a tots els grups municipals a portar punts per millorar aquest tema a tractar, no? Que és el barri de Maslloí. No? Jo en concret vaig aportar 2 punts importants, que un per mi, que un és el tema de la mobilitat, el tema de lo que són els punts de càrrega elèctrica, que ens els han promès i mai arriben, sigui per un tema de FEX Endesa o sigui per un tema de l'AMB, però estan previstos però no arriben mai. No? Això per un costat, i per l'altre costat el tema del meu punt o puc insígnia que m'esbarallo perquè ho aconseguim, que és tindre el que és un Sant Just sense barreres arquitectòniques i que tinguem el que són uns parcs adaptats per gent amb minusvalia. No? I això és un dels punts que jo vaig aportar dintre del que és la moció completíssima que va fer el PDeCAT i que vaig donar el que és el meu vot favorable, no? Evidentment. No? Aquesta feina que s'ha fet ha sigut una feina que jo ho vaig dir-ho, crec que s'ha de fer, ho vaig dir-ho el que és el ple, s'ha de fer amb cada un dels barris, i com tu bé em preguntaves, Mireia, jo no crec que el barri de Maslloí estigui desatès. El problema és que el barri de Maslloí és un dels més joves, podríem dir. Ara el més jove el tenim aquí als Miralls, a Torreblanca, però és un barri que, evidentment, està més poblat, hi ha més gent jove, i les necessitats estan allà, no? I, evidentment, com cada barri,
busca la seva autonomia, que no tingui que desplaçar-se, per exemple, al barri sud o al barri centre, que evidentment no és el que volem, perquè precisament el que jo estic lluitant amb govern és que hi hagi una comunicació entre barris, no? De fet, el que és la passarel·la aquesta que ja ha arrencat i que estem ja en licitació, si no l'han adjudicada ja, precisament el que vol és unir el que és barris per poder donar accessibilitat i mobilitat entre barris. No? Dit això, sí que és cert que hi ha peculiaritats, com pot ser el tema dels talls de llum, que vam comentar l'altre dia, Mireia, que això són coses que nosaltres no podem fer res més que queixar-nos. O sigui, com bé vas comentar l'altre dia, el Joan va fer la gestió de trucar a el que és a Fexa Endesa per dir, escolta'm, què passa amb això? No? Com ho podem arreglar? No? Però hi ha coses que se'ns escapen. Sí que ho podem escalar, però no ho podem arreglar. No? Dic això, com et puc dir el tema de les antenes, de cobertura de mòbil, que això són coses de companyies externes, etc, etc. Què és el que podem fer nosaltres? Nosaltres podem fer tot el que estigui amb les nostres mans, que és, per exemple, el tema dels residus, el tema de la runa, tot aquest tema que nosaltres el tenim contractat o subcontractat, nosaltres som responsables, ¿vale? No vull dir que dels altres no siguem responsables, però depenem, i com bé saps, jo amb moltes empreses que són monopolis i poca cosa pots fer a part de queixar-te. Això és així. Precisament volia treure aquest tema, però ja l'has comentat, el tema dels microtalls. Paral·lelament, també havies comentat en algunes ocasions que seria necessària una auditoria interna a l'Ajuntament, per precisament potser això que comentes, no? Per intentar millorar alguns punts que consideres que a nivell intern dins l'Ajuntament no acaben de quallar o de funcionar. Segueixes mantenint aquesta idea, aquesta proposta? Totalment, totalment. De fet, un dels meus punts de campanya precisament era aquest. Vull dir, una de les propostes que jo vull afrontar amb energia i amb ganes és resoldre el que és la mala gestió o la gestió que s'ha quedat allà i que està viciada, no, Mireia? Que ha agafat el que és una sèrie de dinàmiques que només fent el que és un canvi de govern o de lideratge pot ser possible, no? Jo entenc que, vulguis o no, el que és l'estructura del funcionariat s'ha de respectar, però hi ha unes velocitats que no són les adequades segons en temps. No? El que no pot ser, Mireia, és que tardin 3 mesos en contestar-te el que és una instància entregada per registre. No? El que no pot ser és que tinguem 7 instal·lacions municipals sense llicència d'activitat. Això és el que no pot ser. Vale? I això és el que jo estic treballant amb el govern i en aquest cas amb el nostre alcalde, Joan Basaganyes, que com bé vaig comentar-te, si algú estic content i és que el Joan té voluntat de que això s'arregli. No? I quan dic té voluntat de que això s'arregli és que abans no hi era aquesta voluntat. No? I llavors crec que això és un punt a favor per tots. Quan dic per tots és per tots els santjustencs i pels que estem a l'oposició, perquè si els que estan a govern tenen el que és un muro i tu pots dir les teves que no et fan ni cas, llavors anem malament, no? Ens hem d'esperar que vinguin eleccions i tindrem més feina. Però si la feina la podem redirigir, la podem començar a millorar des de govern, això és positiu i això és el que jo faré. Si jo sóc alcaldable, el que jo vull és que els que estiguin a l'oposició o els que estiguin amb mi a govern que m'ajudin, que per això ens vota el que és la població, no? Perquè tinguem el que és transparència en projectes i en dinàmiques per tirar el que és un Sant Just endavant. Tema residus també és un dels temes, podríem dir, emblema, no d'aquest any només, sinó que ja ve de temps enrere, no? És un punt molt important. Aquí a l'emissora també et podríem dir, i et puc dir també en primera persona, que hem rebut a diverses persones que han vingut a queixar-se, vull dir, ciutadans de Sant Just que han vingut a comentar aquests temes sobretot el canvi de contenidors, que en aquesta primera fase s'estan substituint a poc en diferents barris, i això comporta primer una retirada d'un contenidor i després una posterior instal·lació. En diferents punts o indrets del poble ens comenten que aquest impàs està sent una mica llarg, o més llarg del que potser tenien previst els mateixos santjustencs. Des de l'Ajuntament també s'ha reforçat molt aquesta idea, sobretot des de l'equip de govern, no? Cap a un Sant Just més net, de tenir aquests nous contenidors amb més capacitat. Ja sabem tots una mica quin serà aquest impàs, no?
Sembla que de moment no està sent massa satisfactori, parlant des del punt de vista de veïns i veïnes, que es veuen afectats per aquest punt relacionat amb el canvi de contenidors. Tu mateix, Quico, com a regidor, quina postura tens davant d'aquest canvi que també ha donat molt a parlar dins l'equip de govern i que també l'ha recolzat? No, com has dit tu, Mireia, jo l'he recolzat perquè la que teníem fins ara era dolenta, no? I per això s'ha aixecat la mà i ha dit, escolta'm, hem de canviar i hem de millorar, no? Aviam com ho podem fer, i hem mirat i s'ha estudiat de com ho fan altres municipis que els hi surt millor, no? Aquesta nova proposta que es llançarà ara. Com bé t'he dit, jo he donat el que és el meu vot de confiança, i quan dones el vot de confiança té el que és un temps, i el temps és que s'implanti i que es doni el que és un temps perquè funcioni tot. I si funciona malament, llavors has d'aixecar la mà i fer el que és una crítica constructiva, perquè les meves crítiques són constructives, no és per tocar la collonada al govern, sinó és per millorar, és per dir, escolta'm, tu, tenim la ciutadania que això no li agrada, com ho podem fer per millorar? Això és així. Llavors, el que em deies dels nous contenidors, en principi el projecte dels nous contenidors en 5 setmanes ho tenim que tindre ja resolt. Per setmana es anirà canviant cada un dels contenidors. Ara aquesta setmana hem començat aquí al barri de Baix i s'han canviat els contenidors verds, els que són pel tema del vidre. I així, setmana per setmana, aniran canviant cada un dels contenidors. No ho entenc perquè no els han canviat tots de colp, però escolta'm, jo respecto perquè no sóc jo el responsable d'aquest projecte ni l'empresa subcontractada. Però, escolta'm, si ho hem enfocat així, fantàstic. Crec que no arribarem a temps a les 5 setmanes, Mireia, també t'ho haig de dir. I també t'haig de dir que una vegada analitzat i m'han explicat el que és el projecte, trobo mancances. Trobo que tindrem mancances dintre del que és aquest projecte. I tindrem mancances perquè sí que ens estalviem el que són recursos dintre del que és el propi funcionament d'anar amb el camió a recollir les mesures, perquè abans teníem 3 persones i ara només en tindrem una per camió, perquè el camió està mecanitzat i no cal que hi hagin 2 persones per agafar el que és el contenidor, però tindrem la peculiaritat de que si no hi ha una educació, si no invertim en educar a la ciutadania de que la brigada que recull les coses al carrer vindrà amb una franja horària, m'ho invento, de 7 a 9 de la nit, i la gent tira les coses després d'aquest horari, doncs les tindrem allà al carrer. Llavors no haurem guanyat res. Llavors el que vull dir és que, una, hem d'invertir en formació, en educació, en publicitat, i 2, hem d'invertir en recursos, perquè el que no podem fer és la mateixa feina amb els recursos que tenim ara, actualment, perquè les dinàmiques han canviat. Llavors, jo ja ho he dit, abans que es comenci el que és aquest projecte, el nostre alcalde ha pres nota, perquè vaig tindre una reunió amb el nostre alcalde i les 2 tècniques que estan portant el que és aquest projecte, i espero que si avises és per preveure el que és aquestes coses. I em seguint també, hi ha altres temes, Quico, un d'ells, i crec que no podíem passar per alt, és una presentació que vas fer oficial i pública, així també es pot veure al teu Twitter, el passat 27 d'octubre, crec que va ser. Si em permets 3 segons, escoltem una mica aquestes primeres paraules d'un vídeo que els nostres oients poden també buscar i trobar al teu perfil de Twitter. I estic aquí per dir-vos que em presento com a candidat a l'alcaldia del 2023. Crec que això, amb aquests 3 segons, 4, crec que arriben, resumeix una mica tot el que volíem comentar, i és que a través de Twitter i també altres xarxes socials on ho vas fer saber, presentes la teva candidatura, almenys a bastant temps vista, no? Perquè recordem que estem acabant el 2021 i presentes aquesta candidatura per presentar-te com a alcalde, recordem, a les pròximes eleccions municipals del pròxim 2023, que seran més o menys a finals de la primavera. Queden gairebé 2 anys ben bons, no? Més o menys. No falta una mica encara per la campanya o ja ho estàs preparant? Bueno, ho estic preparant perquè hi ha molta feina a fer. Hi ha molta feina a fer. De fet, ja estem fent aquesta feina. Fa 2 anys que estic treballant per poder accedir al que és aquest lloc que és honorífic, que és ser alcalde d'un Sant Just. Però ho vull fer amb tot el carinyo i amb tot l'apoyo de la població. I quan dic això, i per això necessito aquest temps, és per donar el que és la confiança a la ciutadania i als votants convergents de que estem aquí, de que no ens hem d'amagar de res,
que nosaltres, els polítics d'abans, els convergents d'abans, no estan. Els votants no s'han d'amagar. M'entens el que vull dir? Llavors hem de sortir i ser sincers i dir, escolta'm, sí que podem, i jo crec que ara és el moment de la reconquista, que dic jo, i poder estar el que és a govern, perquè el PSC porta 16 anys a govern, però perquè no tenia el que és una oposició o un votant que es creiés que sí que podia estar governant, no? I ara és el moment. Ara és el moment d'unir-nos a tots els convergents, de treballar el que és la gestió d'aquest Ajuntament, perquè la bona gestió, perquè el que és el meu... on em focalitzaré el que és la meva candidatura és en gestionar bé aquest Ajuntament, gestionar els cèntims que tenim, perquè, mira, ja tenim 23 milions, i aquests 23 milions crec que es poden gestionar millor que es gestionen ara actualment. I això és el que m'agradaria oferir a tots els votants, siguin convergents o no convergents, m'és igual. Jo el que vull és unificar el que és la convergència, perquè crec que ara mateix, entre el tema del procés i el tema dels moderats, doncs està una mica orfe i s'ha d'unificar el que és, al final, aquesta convergència. I, a més, el que vull és que tots els que estiguin disposats a treballar per un Sant Just millor i que vulguin una millor gestió, em votin a mi, perquè això és el que jo oferiré, Mireia. Comentaves feia, crec que has dit 15-16 anys, només corregir-te, fa uns quants anys més, fa gairebé des de finals dels anys 80, que tot i que sí amb coalició, el Partit Socialista ja està en el consistori, tens molta feina aquí. Sí. Llavors, necessitaràs algú per anar de la mà, entenc, en aquestes eleccions? És a dir, altres grups polítics municipals, o aniries sol encapçalant el PNC? No. Jo, com t'he dit abans, jo el que vull és donar el que és la mà a tots els convergents, i quan dic tots els convergents és des d'un Junts per Catalunya fins a un PDeCAT, fins a uns convergents, fins a lliures, fins a tots els que vulguin, i els que no siguin convergents, Mireia, tots els que vulguin el que és treballar, el que és la gestió del nostre municipi. Perquè des del municipalisme, Mireia, no es fa, no treballem Catalunya, estem treballant el que és el municipalisme. Jo no vinc aquí a parlar del procés, ja parlarem després del consistori o en un bar, el que tu vulguis, però jo el que vinc a fer és treballar el que és el municipalisme. Aquí el que volem és unir forces per tirar endavant i per fer el canvi que fins ara ha estat governant el que és el Partit Socialista. Haurem de veure, doncs, de la mà de qui vas o amb quins altres grups també t'uneixes o aneu acompanyats per aquestes pròximes eleccions del 2023. Parlant d'aquesta proposta que tens per un Sant Just que bé defenses i que tens clar, no? Com vols que sigui el teu missatge o claim, si fos un anunci publicitari, podríem dir, és el Sant Just que assumiem, segons tu. Quin és aquest Sant Just que assumiem? El Sant Just que assumiem, perquè... Per resumir-ho clar, és el Sant Just de tothom. El Sant Just que hi càpiga tothom, que no hi hagi exclusions. Jo el que vull és que la gent visqui tranquil·la, visqui amb seguretat, que no tingui problemes, que si tenen algun problema que tingui l'accessibilitat d'explicar-lo i nosaltres poder-li ajudar i oferir-li el que són alternatives. Vull un Sant Just que hagi menys impostos, que no carreguem el que són els impostos, i els impostos que paguin els nostres santjustencs siguin acords amb les instal·lacions i les infraestructures que tinguin. Perquè ara mateix falten coses, i clar, com que la gent no pregunta, perquè fa molt de temps que està aquest govern, doncs ja va bien, no passa nada, ja va bien, ja està bé, i no està bé. A la que comences a mirar, veus que manquen coses, no? I manquen sobretot el que és un tema d'ordenament, prioritats, segons projectes, perquè és prioritari tindre el que és una llicència ambiental a l'escola bressol, als Marrecs, que abans que fer qualsevol altra inversió. Així de clar t'ho dic.
Tornem una mica a Twitter, Quico, perquè per aquells que no et coneixen, doncs ets molt actiu a les xarxes, sempre estàs publicant vídeos o informació que consideres rellevant per informar els santjustencs i santjustenques. I de fet hi ha un perfil també a Twitter que et dona un suport força important, crec que es diu Joves amb Quico Ferrer, que es defineix com a joves en suport al candidat a l'alcaldia de Sant Just, Quico Ferrer, construint aquest Sant Just que somiem, que és el que ara explicaves fa un moment. De moment té pocs seguidors, crec que es va crear a finals aquest mes d'octubre passat. Qui hi ha al darrere d'aquesta pàgina? O qui és aquesta gent jove? Darrere estic jo, Perquè, com bé saps, Mireia, aquí... És un compte que gestiones o que penja de la teva gestió comunicativa, diguéssim. Exacte. El meu responsable de comunicació ha creat el que és aquest jove, precisament per atraure el que és el jovent i per llançar el que són propostes que a ells els interessi i que jo pugui oferir-los a ells. En aquest cas, per exemple, una de les propostes que vaig presentar al passat ple va ser el que és fer i que amb aquest ple amb la negociació d'apoyar-los pel tema de taxes i del tema de pressupost, vaig treure contrapartida de que els 60.000 euros que necessitava per arrencar el projecte de reformes per a vivendes de gent jove, de 18 fins a 35 anys, sigui una realitat. Aquests tipus d'emocions, aquests tipus de propostes van adreçades a aquest jovent, el jovent de Sant Just que necessita que també els ajudin, perquè és el que jo deia. Aviam, el que no pot ser és que tinguem unes bases per accedir a pisos d'HPO i les mateixes que unes per accedir a pisos per gent jove. Perquè no és el mateix cas, Mireia, perquè resulta que el jovent d'avui té un contracte de 6 mesos, té un contracte de pràctiques, i no són les mateixes formes, no? Llavors, el que jo vull dir és escolta'm, fem el que és unes bases perquè tots els joves de 18 a 30 anys, que tenen el que és un tema laboral diferent que una persona que ja té el que és la primera vivenda o la segona vivenda, puguin accedir, no? I llavors, aquest tipus de vivenda que jo vull oferir és una vivenda que es diu vivenda nido. Què vols dir? Que durant 5 anys puguin estar allà, es puguin emancipar i puguin anar a un altre pis. I aquest tipus de proposta que vaig llançar és una proposta que és molt fàcil de realitzar, perquè la inversió que jo estic dient per cada pis estan voltant als 30, 25, 30.000 euros. O sigui, és poca cosa, perquè el que hem d'anar és a buscar aquest pis que està en desús, Mireia, que hi ha molts pisos aquí a Sant Just que estan tancats perquè els propietaris no tenen els cèntims per invertir, i escolta'm, què més que donar-li una seguretat a través de la nostra empresa municipal, que és Promunsa, dir, escolta'm, jo t'ho arreglo, jo te'l gestiono i a sobre et donaré uns cèntims. I a sobre estàs fent un acte social per la gent jove del nostre municipi. I aquest projecte està enfocat a aquesta gent jove. Entenc llavors que és un punt de trobada, aquest perfil, no? O almenys aprofites per rebre informació, contrastar-la o escoltar també aquests joves, no? Que poden interactuar amb tu. Exactament. Entenc que va per aquí. Exacte. Aquí, com deixa aquí l'entrevista, perquè tenim també un altre espai, però ens consta que també en altres ocasions t'havies quedat amb ganes de més o t'havien faltat alguns minuts. Per tant, a partir d'ara crec que et puc dir que si vols comentar algun altre tema, és tu momento. Ara ho pots fer. No, Mireia, jo ja t'ho vaig dir així en petit comitè, però t'ho dic així, aviam, jo el que és la relació que tinc amb Ràdio Esbern és excel·lent. Sí que és veritat que ha hagut una sèrie de coses que no m'han agradat, com les heu gestionat, i com que no m'han agradat, ho vull dir-ho. I ho vull dir-ho perquè és intel·ligent dir-ho per corregir-se. La notícia o el que va passar amb el tema del concert aquí de l'Institut sobre el tema de posar en dubte el que és els nostres cossos de seguretat, la policia local, em va causar tristor, però em va causar tristor perquè no es va tractar la notícia amb la neutralitat que jo esperava. I quan dic això és que em va faltar que contestéssiu el que és la notícia que us va arribar amb els que estaven implicats, amb tots els que estaven implicats, i em va faltar el que és la veu de la cap de l'oposició, que és Laia Flotats, que no li vau donar l'oportunitat al mateix temps que el Just Fontsalva
i el nostre alcalde, Joan Basaganyas. ¿Vale? I dit això, escolta'm, de errores hemos de corregir i així ens queda endavant i moltes gràcies. Només comentar-te que Laia Flotat sí que vindrà la setmana vinent. Com bé saps, teniu uns temps, tots, i s'ha de respectar aquest temps, diguéssim que legalment, no? Tenim aquest pacte amb l'Ajuntament per rebre els regidors i regidores, cadascú té el seu temps, llavors podem parlar amb ells, més enllà de que algun moment, per algun tema, diguéssim, destacat, hagi de venir algun regidor en puntual. En aquest cas va venir també l'alcalde, que ens va contrastar la informació. Va vindre en un moment excepcional perquè requeríeu el que és la vostra presència, i vosaltres, en el cas del jove que va dir que no estava d'acord, precisament per casualitat, no crec que fos per casualitat, però vindria a ser el que és el pròxim regidor de la CUP. Jo crec que hem de ser més neutrals. Jo hauria cridat potser posar un pare de família també, vull dir, més que res per donar-li el que és neutralitat a la notícia, i ja està. Quico, ara sí que ho hem de deixar aquí. Per cert, un dia ens has d'explicar què és això de Gas Monkey. Gas Monkey és molts ànims. És molts ànims. Tira endavant. Vinga, va, doncs això, que tinguis bona setmana i això, ens veiem aviat a l'emissora. Gràcies per l'entrevista, Mireia, una abraçada. Fins ara.